A l'estuari del riu Forth, a Escòcia, hi ha l'illa de May, un petit illot deshabitat i lliure de depredadors on hi ha grans colònies de diferents animals marins. Tota l'illa està ocupada per ocells marins que s'alimenten amb aquestes aigües tan riques del Mar del Nord. Aquí coneixerem el fraret, un simpàtic ocell de mida mitjana, colors vistosos i un aspecte que recorda els pingüins, els seus cosins de l'hemisferi sud. Durant la major part de l'any, els frarets viuen a mar obert, alimentant-se de peixos que pesquen, capbussant-se, tot nedant sota l'aigua batent les ales, com si volessin. Es distribueixen per bona part de l'Atlàntic Nord i a l'hivern també es poden observar a la Mediterrània occidental. Els frarets nien en un cau excavat al terra al capdamunt de grans penya-segats. Els dos progenitors fan torns per covar un únic ou i alimentar el poll. A finals d'estiu, els frarets immadurs abandonen el cau i la terra ferma. Durant diversos anys, els joves viuen exclusivament al mar, fins que al cap d'uns 5 anys d'edat, en assolir la maduresa sexual, tornen per primer cop a terra ferma. Tot seguint un impuls irrefrenable van cap al nord i localitzen alguna colònia en un illot remot i deshabitat, per trobar i establir una parella de per vida. Junts excaven un cau, on cada primavera la parella hi tornarà per trobar-se uns mesos, per criar.